Toques el suelo un poco nada más. No os tireu, eh? No puc mirar jo això. Es moriran, crec. Welcome, people. Benvingut a un bloc estudiano. Avui, catalanes en los lagos de Covadonga. Podrà pujar-te perquè així com tu no t'hi quedis. Hòstia, que tenim tres retrovisors. Fent tuits, no? Vull dir-te, és l'únic moment que tindré cobertura en les properes 5 hores. Bueno, jo ja he fet el tuitaret, hòstia, molt guapo, això, de guapo. Has fet el tuit ja? Sí. Que no penseis que soy ningún suicida, eh? Està tot controlado. Y de aquí para arriba ya vamos encontrando las cabras y las ovejas y los perros y todo por medio. Bueno, este es el mirador de la reina. Dale, dale, dale. Hem arribat als fantàstics lagos de Covadonga, que són dos, vull dir, el mínim per ser lagos. Hem tingut un trajecte d'anada fantàstic i bé, el mirador és... No fa ben bé la funció de mirador, que és poder mirar. No, ara mateix no. No. Clar, ara mateix tu mires cap allà i veus com si fos un gran submarino i mires cap allà i hi ha un segon. Però està acompanyat d'aquesta sorollet de la vaca. Vaja, que estem contents, no ens podem queixar. D'això... Cardedeu? No, anava a dir-te, jo a Cardedeu, quan sortia del col·le, literalment hi havia tot de vaques al camp de davant. Això era així, a l'institut. Sí, mira, Abraham, mira'm quina cara el mira. Està dient que vinga, vinga, vinga. Suri, a veure. Home, està amb un triangle. És que no tots els llibres són grecs. I ara en faig una gana, t'he fet, tio. Suri, t'he fet la millor foto. Aquí veiem un exemplar de truita. Està boníssim. Sí? Estamos mal, pero es lo normal. Mare de Déu, senyor. És molt. Però hi ha una prova que puc fer-ho millor, i aquí tenim el vídeo. Vols dir que això no és més l'aspect? Pues molt bé, nen. Ah, pues molt bé. Hosti, nois, quina cara. Com esteu? Tothom té moments bons i moments dolents a la vida i jo he passat una època molt guapa aquests dies, aquestes últimes setmanes d'estiu, i avui, si aquests últims dies d'aquí a Astúries tocava, dies de malament, dies de lletjor. D'aquesta forma es justifiquen les despeses en aquest road trip per les Astúries. Ens hem de fer una foto amb cada tiquet i després aquesta foto l'adjuntem a una aplicació que et compta el que deus i el que has de tornar. Aquí us deixem algunes fotos d'exemple. Clic, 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 clic. Suficients fotos per avui. Són les 6 de la tarda, a un poble pràcticament al costat de Cantàbria. Un fred que collona. Diguem-ne que xispeja. I aquesta gent es vol banyar a un riu, probablement de forma il·legal, on l'aigua està glaçada. Sortirà bé la resposta? No. És que està molt fred aquesta aigua, eh? Mira. Jo tinc pipí i sé que em passarà igual que la Brama ahir, quan insertem vídeo una altra vegada. No he pogut pixar. No? Se m'ha ficat tot endins, tio. Hòstia, que és freda, eh? No, ja, talla! No! Torna-la a posar. Home, el paper. Toques el suelo un poco nada más. No os tireu, eh? A veure. Però perdona una cosa. Hoy, 21 días con locos. Nos bañamos en un río a 3 grados. La idea és que tenim públic, a més, serà gloriós, en realitat. Jo riuré molt i l'Abram també. I ells patiran com... I m'he escut el banyador, el cotxe no l'he agafat dels nervis. Veurem. No puc mirar jo això. Es moriran, crec. Estic patint com un cabron. No anem bé, no anem bé. Si passa bé. Mira, ja ens ha vist. Ens està venint
Uy, ens està venint a xapa. Que viene. Ai, padrí. Padrí, per què no? Vaya, vaya, vaya. Ah, Juan, Juan. Y pasa muy justo. Ya pegan mira la cintura que hay de coches. Vale. Deu estar acostumat ja, a que ens perdem. Justo, justo esto, Sí. Com s'ha patit? Com s'ha patit, hòstia? Molt complicat. Veia clar que rascaries. Ha costat, però hem arribat. Ens volem tornar a banyar. I jo, recordem, sisplau, clic. Exacte, he tirat les meves calcetes a la basura, la qual cosa implicaria nedar-me amb un total inude. I no series l'únic. Busca Larus ridibundus a la Wikipedia. La gavina vulgar és l'espècie de gavina de la família dels làrids més comuna a les nostres costes durant els mesos freds. En las profundidades del Congo, un envejecido guerrero lucha por el futuro de su familia. Makumba, un gorila occidental de tierras bajas de 200 kilos de peso. Primer hem fet unes zamburinyes, molt bones. Ells han fet també unes croquetetes, però és que mireu ara, cachopo. Cachopón! Hòstia, és que és molt fort. Ai, va, cachopo! I això, ai, va, cachopo! Perdoneu, perdoneu, però és que... o sigui, les patates. Literalment. Les patates. Quina gòbia. És que em sap greu dir paraulotes, mare, però és que no hi ha altra paraula. Quina hòstia, la diuda. I això és per en Rubi i per en Suri. Nosaltres ja hem fet una cosa molt més lleugera. Ah, clar, la zamburinya. Favada. I una taula amb vistes al mar i et fots una vedella. Pues mira, Tani, Abraham Urrions... Com estic? Menys 55,23. Bailiat. Adrià Rovira... Jo, més 59,57, líder indiscutible de la classificació. No, Joan Sorinyac, menys 15,48 euros. Menys 15? Joan Grivé va amb més 48,52. Hòstia! Segon, Juliana Canet va amb menys 37,38. Hòstia, Lea, tu i jo estem... som els menys. Quina gòbia. Ara mateix... Estamos mal, pero es lo normal. Vivir la mierda es lo más natural. Estamos mal, pero es lo normal. Estamos mal, pero es normal. ¿Y del qué? Del vídeo. Ah, això perfecte. Ah, sí. Jo quan ha fet això dic... Tots sabem què és. És que...